I una setmana de començar la Lliga, el Santanyí encara no sap quina categoria ho farà. L'equip mallorquí, en principi, hauria de competir a regional preferent, però està pendent de la fusió anunciada en el seu moment per Amadeo Salvo entre la Unió Deportiva d'Eivissa i el Ciutat d'Eivissa. Si això es produís, quedaria lliure una plaça a tercera divisió, després de perdre el desempat amb el Petra. El Santanyí és el candidat a ocupar-li ara. De moment, però, la Federació Balear de Futbol no s'ha pronunciat encara oficialment. I ja n'hi he vist perquè ha costat fer la plantilla, perquè els jugadors, pues clar, tu els pots dir fiu mort de nosaltres que estem a tercera, però clar, surt el calendari de tercera fa 20 dies, no per el Santanyí. Estem 99,9% segurs que dissabte començarem a tercera, però clar, fins que no estiguin els papers tot en regla, pues clar, te crea aquesta situació d'incertesa. Esperem que tot vagi bé, que demà dilluns sigui oficial i que el culebron quedi tancat.